Molt bona tarda. Iniciem aquí els microespais d'informació del Club Deportiu Roquetenc de la temporada 2017-2018. Comencem parlant del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que de fet és el que ha començat la competició federada. Ja porta dos jornades disputades, i oferim una mica de resum del que ha estat la pretemporada i les novetats de l'equip d'aquest any. Diem que la primera plantilla ha tingut, com és habitual, sempre en altes i baixes. Diem que les altes que ha tingut el primer equip aquest estiu han sigut els germans Quim Martínez i Josep Martínez, que provenen de l'Amposta juvenil. També s'ha incorporat el jugador Roger Turc, que ve de l'Amposta, en aquest cas del Tortosa juvenil. Manuel Ventura, que prové de l'Ebre Escola. Joel Roig, que ve del Catalunya B. Els jugadors Òscar Gómez i Ismail, que venen del Mas d'Enverge. Arnau Pallarès, que procedeix del Perelló. I l'última incorporació ha estat Víctor Rodríguez, que també ve de l'Ebre Escola. Els jugadors que han causat baixa han sigut Ramon Castells, que s'ha retirat ja del futbol, Aleix Chavarria, que ha marxat al Remolins Vítem, i Martí Farenc, que ha marxat al Batea. També han causat baixa per altres motius Jonathan, Marc Curto i Gerard Reyes. Diríem que els jugadors que continuen de la temporada passada són Xavi Genaro, Cesc, Cristian Fosc, Òscar Camarero, Àlex, Michael, Pere, Ivan Arasa, Valls, Josep Otero i Marc Alegre. Pel que fa al quadre tècnic, aquí també ha hagut una novetat, ja que el tècnic de la temporada anterior, David Poy, doncs ja va comunicar que deixava l'equip, i per tant s'ha incorporat un nou equip tècnic. El primer entrenador és Jordi Vallès, que prové del club de futbol Mas d'Enverge, on havia aconseguit brillantment l'ascens de quarta a tercera catalana. Un entrenador que té experiència en aquesta categoria, que ha dirigit també abans del Roquetenc, doncs havia dirigit el Cambredó, el Deltebre i, com diem, la Unió Esportiva Mas d'Enverge. Tindrà com a segon entrenador a Edgar Montserrat, com a preparador física Raimon Pardo, i com a fisio Jordi Anguera. Diríem que l'equip va començar la pretemporada el dia 1 d'agost i durant el mes d'agost va disputar 3 partits amistosos, això sí, contra equips de quarta catalana. Amb aquests resultats, el dia 12 es van posar per 6-2 al Xerta, el dia 19 es va imposar per un contundent 8-0 al Tivenys, i era un partit molt més anivellat el dia 26 d'agost, el dia que es va fer la presentació oficial de la primera plantilla. En un partit ja més disputat es va imposar a la Rapitenca B per 3-2. I un cop feta la pretemporada, doncs l'equip ja va començar la Lliga. El cap de setmana del 3 de setembre va començar ja la Lliga, i el primer partit tenia un partit complicat, ja que anava al camp de l'Aldeana, un equip que venia de fer una gran campanya la temporada anterior, havia quedat quart classificat, una prova de foc per al Roquetenc, que va superar amb bona nota, ja que va aconseguir un meritori empat a 1. Una primera part bastant igualada, amb poques ocasions de gol, però que el Roquetenc aprofitaria una arribada al minut 39 per a Òscar Camarero marcar el 0-1. El Roquetenc marxaria al descans amb 0-1 al camp de l'Aldea, però com era d'esperar, l'equip local de la segona part doncs va sortir decidit a remuntar el partit, va sortir amb molta empenta, aconseguiria l'empat al quart d'hora de la represa, però val a dir que el Roquetenc fins al final va estar molt ben posat amunt del terreny de joc, va controlar bé la posició, va aconseguir que l'Aldeana pràcticament no creés perill i es va acabar emportant un meritori empat del camp de la Unió. Per tant, un bon inici de temporada per al Roquetenc, que aconseguia aquest empat a 1. I aquest empat es va ratificar aquestes bones sensacions aquest cap de setmana passat aquí al Municipal de Roquetes, on rebia la visita d'un altre equip complicat com és el Jesús i Maria, i el Roquetenc aconseguia una victòria convincent per 3-1. Bona primera part del Roquetenc, que s'adelantaria amb un gol de Quim, un dels noves incorporacions, marcaria l'1-0 al minut 19, marxaríem al descans d'aquest marcador. El Roquetenc sortiria molt empent a la segona part de si ha resolt el partit, i ràpidament Michael feia el 2-0 al minut 52. Val a dir que el Jordi Maria doncs va en una acció esporàdica, va fer el 2-1, que donava emoció al partit. El Roquetenc fins al final controlava bé el partit, va disposar de bones ocasions per a sentenciar, però aquesta sentència no acaba d'arribar, i al tram final Jordi Maria doncs es va obrir i va arriscar, i va tenir dues ocasions clares que va posar l'aire al cor a l'afició local, perquè va estar a punt d'empatar en dos cops, però al temps de descompte, ja quan l'equip visitant ja buscava el gol a desesperar, doncs un ràpid contraatac va permetre al Roquetenc, ara sí, per fi, un altre cop Quim, va sentenciar amb el definitiu 3-1. Per tant, el Roquetenc que tornava a confirmar aquestes bones sensacions del debut al camp de l'Aldea, sumant la primera victòria de la temporada, que li dona ja 4 punts a la classificació. Diguem que s'han disputat 2 jornades d'aquesta tercera catalana, que de moment hi ha 3 equips que han aconseguit el ple de 2 victòries, que són l'Ampolla, l'Alcanar i el Móra la Nova, que tenen 6 punts per superar en aquest cas, i el Roquetenc el trobem amb 4 punts, empatat amb l'Aldeana i el Sant Jaume. Per tant, bon inici del Roquetenc. Val a dir que hi ha 4 equips que encara no han puntuat, que són l'Olímpic de Móra, el Vilalba, el Mas d'Enverge i l'Arnes. Precisament, el club de futbol Arnes, un dels debutants aquest any a la tercera catalana, serà el proper rival del Roquetenc aquest dissabte, dia 16, a un partit que es jugarà aquí a Roquetes a les 17:45.
serà una bona oportunitat pel Rocketing per ratificar aquestes bones sensacions de l'inici i a veure si podem sumar una nova victòria. Animem a tota la gent a vindre a l'estadi municipal de Roquetes, a veure si continua aquest bon joc del Rocketing i podem gaudir d'una nova victòria que ens consolidarà la part alta de la classificació. Diríem que, un cop parlat ja del primer equip, diríem que les competicions, quan el futbol base del Roquetenc, l'escola de futbol, doncs han iniciat els entrenaments, però que les competicions federades de la Federació Catalana i del Consell Comarcal s'iniciaran el proper mes d'octubre, però els equips ja estan entrenant i que, com que encara no ha començat la temporada oficial, les inscripcions continuen obertes. Per tant, animem a tots els nens i nenes de Roquetes que vulguen jugar a futbol i que vulguen conèixer el Club Deportiu Roquetenc i que vulguin provar de practicar el futbol, doncs sense cap problema poden apropar-se qualsevol tarda aquí a l'estadi municipal de Roquetes on els equips ja estan entrenant, veure els entrenaments, demanar informació i sense cap compromís, inclús poden provar d'entrenar un dia o dos sense compromís amb els equips, poden provar i si els agrada l'experiència, que segur que els agradarà, doncs ja se'ls dona tota la informació perquè pugui formalitzar aquesta inscripció a l'escola de futbol i poden formar part dels equips del futbol base del Club Deportiu Roquetenc. Per a més informació també es poden adreçar al telèfon del nostre coordinador Michael Fernández, que el repetirem, que és el telèfon del coordinador, que és el 680-864-840. Repetim, 680-864-840, o sigui, sense cap problema la gent poden trucar de manera informació, o ja diem, si volen inclús veure-ho in situ, qualsevol tarda poden anar al municipal de Roquetes a veure els entrenaments, podran veure com s'entrena i si un nen ho vol provar sense cap problema, ho podrà provar i podrà formalitzar aquesta inscripció. Tant de bo poguéssim aconseguir el major nombre de nens possibles per poder tindre un futbol base potent que puguin obtenir un futur al primer equip del Club Esportiu Roquetenc.